Administració, jo diferenciaria dos àmbits. Administració pública, diguem àmbit Generalitat, on estem donant un servei de seguretat, de vigilància i d'atenció a incidents, val? I després l'àmbit, diguem, local. En l'àmbit local estem treballant estretament amb consells comarcals i amb ajuntaments, perquè moltes vegades són sobretot els de petita i mitjana mida, que són moltes vegades els més desprotegits, els que no tenen gaires mitjans. I aquí he de dir que el Consorci d'Administració Oberta de Catalunya, que és el nostre canal, el nostre patró, diguem, en l'àmbit local, està fent un gran esforç de mitjans, tant personals com econòmics, per, a través del CSICAT, poder donar o dotar de la mínima seguretat exigible en aquests ens locals. Se'ls està conscienciant, sobretot a nivell, diguem, tècnic, per una part, en formació tècnica, i per una altra part, a nivell organitzatiu i polític, perquè siguin tots conscients, no que siguin experts, però que com a mínim siguin conscients de que la seguretat ha de formar part del dia a dia en els ens locals. I després els hi estem oferint solucions de prevenció, d'avís, d'anàlisi preventiu de vulnerabilitats, de solucions, diguem, tancades per augmentar la seguretat, sobretot a nivell de xarxa, a nivell físic, val? Però sobretot també remarcant sempre que la seguretat no és només física, sinó que també hi ha una part d'organització, una part de consciència, que és molt important, tant o més com la seguretat física. Han de fer uns quants deures encara. La veritat és que ens estem trobant una mica de tot. Hi ha territoris en què probablement des de la vessant tecnològica s'ha pogut treballar més i altres no tant. Hi ha diversitat. Seguretat total, total. La seguretat total és un mite. La seguretat total no existeix. Que passa que dintre dels diferents nivells de securització, diguem que hi ha ens que estan en un nivell mitjà, val? I amb voluntat de millorar sempre tots, i altres que estan en un nivell baix de seguretat. Estem parlant de fer tràmits en línia, estem parlant de que el ciutadà es connecta en un sistema informàtic, de que les administracions entre elles també estan començant a intercanviar informació a nivell informàtic, i per tant aquí és necessària una capa de seguretat per garantir que aquestes dades que passen per la xarxa ho fan d'una forma segura. Penseu que l'administració seria com una teranyina, seria com la comunicació entre l'administració seria com una teranyina, com una internet en ella mateixa, i que per tant si un punt d'entrada, una administració local petita, té una vulnerabilitat, té un forat de seguretat, per aquí tenim un punt d'entrada a la resta d'administració. Per tant, el que volem és que tota l'administració sigui segura, perquè no ens podem permetre que hi hagi gent que sí que ho estigui i gent que no.